pas tu. Com que no? Que no he estat jo, potser, qui ha recollit l'herba medicinal per la senyora? I a més, també he fet venir el bruixat fins aquí, sí o no? Tu només has tallat un arbre, Volcan. I tot i això no li demano res a canvi. Ja em conformaria amb aquell paquet, el que porta dintre de la bossa. Ui! Ho has vist, com no? El Requi no l'ha atacat. Ja t'ho deia jo, tenia raó. D'acord. I ara hem perdut l'última pista que teníem del Requi. Us torno a agrair l'ajuda de tot cor. Però ara m'he d'afanyar a tornar a casa perquè els meus dos fillets segur que ja passen ànsia perquè no he arribat. Però encara en podria tornar a trobar, de gossos salvatges. La podem acompanyar fins a casa, si vol. No puc pas abusar tant de vosaltres. No s'amoïni, si no és cap molèstia, senyora. Ho fem amb molt de gust. Au, va, anem. Ho fa perquè vol la recompensa. Té una barra. Vosaltres! Fins on teniu la intenció de seguir-nos, Nosaltres només tenim la intenció de buscar el Requi. Ja l'hem buscat per tot arreu. Només ens queda aquesta banda. Maleícia, mentre ells siguin a prop no tindré ocasió de dur a la pràctica els meus plans. Plans, dius? Però si per fer plans s'ha de fer servir el cap. Abans d'arribar robarem el paquet i fugirem corrent. Oh, Volcan. Un pla genial. Tranquil·la, segur que la mare és molt a la vora. De debò? I tant, ja ho veuràs com sí. Gossos salvatges! Ens mossegaran! Xxt, no parlis, Lulu. No els hem de posar nerviosos. Tinc por! Què és això? És la Lulu, segur. Lulu! Melissa! Ei, per on va ara, senyora? Fillets meus, que heu pres mal! És la mare! Lulu, no et moguis! Lulu! Vigileu la bossa! Ara! Espases blanques! Ara! No puc apuntar amb precisió! Sí que és perillós. Increïble. On eres? T'he buscat per tot arreu. Mare! Mare! Gràcies a Déu no heu pres mal. És que t'hem volgut anar a buscar. Perdoneu-me per haver trigat tant. I, per sort, també hem trobat el Requi. Per cert, m'ha fet tot l'efecte que ja el coneixies, aquell noi. M'equivoco? Ai! T'ha dit gràcies per la pedra o alguna cosa així, oi que sí? És que jo tenia una pedra molt bonica i li he regalat a aquell noi que l'he trobat pel camí, però ell la deu haver canviat per una gemma falsa. Però què fas tu ara? Surt! No, la moneda de plata que m'ha donat aquell mocós! Ah, era
això, doncs? Ja m'havia imaginat alguna cosa d'aquest estil. Reki! M'empenedeixo! Que jo no he fet res! Mira, mare, és la pedra de la felicitat. Així és mèrit teu, Lulu. Gràcies a tu he pogut arribar a casa al final. Segur que ha estat pel desig que has demanat. Me l'ha regalat en Malice. És un regal d'aniversari. I ara? Aquest és de part de la mare. Gràcies, mare. Que bonic, és un joier. M'encanta. Qui l'ha deixat? L'ha dut al cadell. Adéu, cadellet! Adéu! Tu el meu cor tenies per sempre, però ara dius que em deixes. Ets l'amor meu més tendre, l'amor meu primer. Ara a la nit no vinguis pas a visitar-me, en els somnis tot somrient. I fins l'últim dels instants, fins que no m'has dit adéu, tant de neguit he llegit els ulls. Però de cop m'has dit adéu i la mirada t'ha canviat. Llavors has volgut fer-me un petó per sempre en els meus llavis i guardaré l'escalfor tendre d'aquest petó per sempre en els meus llavis. Duré la marca del teu cor, l'empremta del teu amor per sempre en els meus llavis i guardaré l'escalfor tendre d'aquest petó per sempre en els meus llavis. Duré la marca del teu cor, l'empremta del teu amor. En el siguiente episodio... Durante nuestro viaje hacia la Torre del Colmillo, hemos llegado a un pueblo totalmente en ruinas. ¿Quién eres tú? ¿Qué has dicho? ¿El tigre negro? No tengo tiempo de luchar contra un tipo como tú. Nuestro objetivo principal es luchar contra aquellos que han destruido este pueblo. Próximo episodio, mi amigo el hombre gamba. Yo te reclamo, llama blanca de la luz.